alçades de mi, com un mar que desperta el nou dia amb la llum magrada del seu cant. Com un vol de palmeres que busquen altres cels. Has mirat i els teus ulls han encès sols i fires en la nit que em regnava els anys i tots els somnis. Ara sent com passeges molt espai les estances, les fosques galeries que abans eren silenci. Ara sent els teus llavis navegar-me les venes i en el cor descansar les teues mans quan tornen de plantar de gesmil el desert dels meus ossos. Ara sent que m'habites cada hora que passa, plena ja de sentir